Coloma, això és més clar que el vídeo sindicat. No has pogut lligar una maonesa. És una tècnica bàsica. Tu, hem de reconèixer que eres una... Sorties a totes les quinieles. Des del primer dia has estat una gran concursant. Ara bé, un cuiner ha de demostrar que és bo en totes les facetes. Em sap molt de greu, però has d'abandonar aquest plató. Estic molt trista. Estic molt trista perquè ha estat l'he cagat deixar-me en clar una maionesa. Vull dir, ha estat una prova molt senzilla, però que no m'ha anat bé. No m'ha funcionat i això pues, m'ha fet anar a l'esquerra. Aquest jurat ha decidit que la millor de les maioneses presentades a taula ha estat la de Nena Ida. La primera sensació ha estat moltes emocions, molta alegria, molt contenta, un subidón i bajón de nervis, però sobretot pot ser la imatge del meu pare, amb jo. No ha sido fácil, por muy poco, pero después de estar todas hemos decidido el jurado que el nominado es Guillén. Molt bé. Guillem, has hecho un buen concurso, pero ahora tengo que pedirte que abandones el plató. Y así es. Me siento orgulloso de haber arribado a esa final. No era el meu, la meva meta, que diríem, no? Van ser unes circumstàncies que les meves nines m'apuntaven en el concurs, no? I estic content d'anar progressant i es pensa molt guapa. Estic molt content.